L'argentòmetre diu que tu d'argent en tens com de Malvines l'Argentina. I tot i ser argenter, tota la gent diu que en comptes d'argent tens purpurina. Ni argentífer no tens el pensament, ni en tu no brilla ni la brillantina. I per més que t'argentis hàbilment, l'argent, els teus escrits, ni s'hi endevina. Amb gens d'argent has fet la gent letal de la teva fingida argenteria. I amb l'enveja argentada que t'atia, et mates tu mateix, botxí fatal, i fas urgent és dir-ho cada dia, més pena que la pena capital.